La meva primera feina, realment, va ser en una botiga d'animals. Vaig estar a l'estiu, això que comencem tots així. Però jo vaig començar ja de ben joveneta a fer classes a l'escola de música, que és la meva part aquesta que et deia de professional, que tinc els estudis de música, i ja de ben joveneta vaig començar en una escola de música fent classes de piano, de cant, de llenguatge musical, de sensibilització, i és el que sempre he fet. Depèn, si vols que parli molt ràpid, anem a mirar el castellà, evidentment, el català, el valencià, perquè jo soc valenciana, jo vaig néixer a Alacant, o sigui que per això a vegades se m'escapa alguna coseta. I després, amb el francès i amb l'anglès, em defenso bastant. O sigui, si t'haig de parlar una conversa entre continuo, però jo no sóc gran amant de les llengües, perquè n'he estudiat moltes pel tema del cant, italià, alemany, però sempre he estudiat en bàsic, saber el que dic, saber pronunciar i ja està. És una cosa que dic, en anglès i en francès em defensaré, però no em facis fer-te una conferència en anglès, ¿vale? Però un referent polític, ostres, aquí m'has agafat, perquè jo amb la política no t'hi diré un exacte, perquè trobo que ni tots són tan bons ni tots són tan malos. ¿Vale? És una miqueta la pluralitat aquesta de no perquè siguis d'un partit has de pensar sempre el mateix. I no te diré cap, no per no mullar-me, sinó perquè no en tinc cap de dir m'agradaria ser com tal persona. No, m'agradaria tenir això d'aquest, per dir alguna cosa. Llibre preferit, m'agraden molt les novel·les. Preferit, tornem com abans. Ara mateix m'estic llegint un que es diu Solastàlgia, que és de l'Ada Castells, aquesta escriptora de Barcelona, que casualment canta a la coral de Corçà. Aprofito i ho dic perquè aquest per Sant Jordi me'l van regalar i m'està agradant molt, i a més, com que conec la seva autora, és com més personal. Pel·lícula, soc molt de musicals jo. A mi fica un Mamma Mia, un musical així que pugui cantar a casa, que sigui una cosa alegre, els drames no. Soc de comèdia, soc de, ja et dic, una miqueta així, alegria, ha de ser com hauria de ser la vida, no? Una miqueta tot de felicitat i així. A la cuina? Home, no sé, depèn si preguntes al meu home o preguntes a mi. Les truites de patates em queden molt bé, per exemple. Però m'agrada cuinar, o sigui, no li tinc por. El que s'hagi de fer ho faré. Faré una paella, millor o pitjor, una fideuà o el que faci falta, una escudella també, però en general m'agrada cuinar i jo diria que ho faig força bé. Te l'has dit exactament? M'enganxaràs. Si vols dir un número, si no... No te'l diré el número. No, ho he estat mirant, ho he estat estudiant, però torno més com he dit abans, quan no és una cosa segura no m'enganxaré amb els dits. Què ofereixo? Doncs jo crec que una miqueta he vist la trajectòria que he hagut fins ara, jo crec que ofereixo és això que t'he explicat abans del tema de la unió, d'evitar conflictes i el sentar, escoltar, el parlar i intentar anar a una. No, quan refereixo a intentar anar a una, és a dir, que hi hagi una entesa i no perquè tu siguis d'un equip que dic jo i tu siguis d'un altre equip, són partits, hem d'anar sempre en contra i hem d'anar xocant, no. O sigui, no té per què. És el que comentava abans amb el referent polític. Cadascú té una cosa i cadascú hem de treure les parts bones de tot, trobo jo. I jo trobo que amb això a mi faig bastant, de trobar les coses bones, de saber portar un grup, de saber escoltar tothom i que hi hagi una entesa entre tots.